Ara ja queda poc per anar a descansar. Endreço alguna cosa més i anirem a descansar. I vosaltres aneu a buscar roba còmoda. Jo us espero aquí, a l'Activa't. Ara farem un exercici per concentrar-nos. Treballarem la relaxació. Què farem? Doncs farem el buit. D'aquesta manera, col·locarem els palmers de la mà junts, ens posarem en posició neutra, ja ho sabeu, amb els peus a l'alçada dels malucs, podeu, si voleu, fins i tot flexionar els genolls. I què farem ara? Doncs farem un buit, primer cap a un sentit i després cap a l'altre. Ho farem primer 4 vegades cap a un costat i després cap a l'altre, respirant molt lentament. Preparats? Vinga, va. Comencem. Ajuntem els palmells de la mà, una posició ben còmoda, concentració, relaxació i una mica de coordinació. Les ajuntem. Vinga, comencem. Farem 4, cap a un costat, anant respirant lentament. Molt bé. En portem 2, anem per la tercera i ara per l'última. Mirem com fem aquest buit. I ara anem a canviar de sentit. Vinga, cap a l'altre costat, anem dibuixant aquest buit, anem respirant lentament, perfecte, anem per les dues últimes i anem a fer l'última. Molt bé. Com podeu veure, com que us heu de concentrar molt, les preocupacions se'n van i respirant lentament. Ho farem 3 vegades. Cada vegada és habitual sopar més tard o anar a dormir a 3:15. I també el que fem, que és un error, és agafar qualsevol cosa de la nevera. Això no ho hauríem de fer. No tots els aliments són adequats per menjar a la nit. I si ho fem, segurament no descansarem adequadament. Llavors, ara el que us farem és, us enumerem 4 aliments bàsics perquè podeu consumir durant la nit. Un dels més potents i més bons seria l'aguacat. Un aliment que és ric en magnesi i potassi, com també ho són les olives. Un altre aliment que també podria menjar seria els fruits secs, com les ametlles, les anous o bé els pinyons, rics en minerals, però sense passar-nos les quantitats de 30 grams. Altres aliments que són bons serien les fruites, com pot ser les pomes, les peres o els fruits vermells. I abans d'anar a dormir, això sí, farem 2 respiracions ben profundes. Agafarem aire. Quan tinguem els pulmons ben omplerts, aguantarem 2 segons i després, molt lentament, expulsarem l'aire. Quan no quedi aire, tornarem a agafar. Expulsarem. I ara sí, podrem anar a dormir. I recordeu, activa't, menja saludable i, això sí, descansa. Adéu.